Les eleccions catalanes del 27S han estat una data històrica a Molins de Rei i a tot el país. I no només perquè les dues llistes que volen la independència hagin arribat al 47,74% dels vots a Catalunya i al 53,62% a Molins de Rei, sinó perquè la ciutadania va sortir al carrer en massa per exercir el dret a vot. El 27S va ser una autèntica festa de la participació electoral. Les 30 meses de la nostra vila van obrir amb normalitat a les 9 del matí. L'alcalde va anar a votar a l'escola Palau, acompanyat de la seva família. Molt bé. Sí? Junts pel Sí ha obtingut un total de 62 escons al Parlament i això farà que Joan Ramon Casals sigui diputat durant la propera legislatura. Cal recordar que el Batlle ha ocupat el lloc 30 de la llista independentista per Barcelona i, per tant, tindrà un lloc al legislatiu català. Tot i això, però, Casals ja ha fet públic que no deixarà de ser alcalde de la nostra vila. La jornada de votacions va coincidir amb la Festa Major i es va poder veure molta gent pel carrer. El recompte de vots no va presentar cap problema important a les 30 meses molinenques. Quan van tancar els col·legis, algunes persones es van acostar a la plaça de l'Església per seguir els esdeveniments i assabentar-se dels resultats finals. L'Ateneu Molell va instal·lar una pantalla gegant on es podia veure el programa especial que va fer TV3. Finalment, victòria clara de Junts pel Sí, tant per Catalunya com a Molins de Rei.